Hola, em dic Laura i sóc anorèxica. Hola, Laura. A tu se't deu tancar l'estómac, oi? Ets d'aquestes que no saps de No, temps. jo no... Com ho fas? Com ho fas per estar tan prima? I no em diguis de mi, no em ve de gust menjar perquè no m'ho crec. Quin és el teu secret? No. Pots plorar i sentir-te molt desgraciada. I què, si vull això? Ensuma'n! No em ve de gust. No et recorda res, aquesta olor que fa? No, em sap greu, però no. Emma! Emma! El client sempre té la raó! Ui, no! Que et faig cosa, eh? No. Et faig cosa, digue'm la veritat. No. Això ja vaig dir que ja no puc fer gaire gran cosa, que a més passat els 25 anys ja s'han acabat els recursos específics i l'únic que puc fer és enviar-te al psicòleg. Això de volar ho fem així sols. Vull dir, si tenim algun instint, ho n'hem d'aprendre primer. Saps que m'han sortit unes ales?